Bé, com us deia, bon dia a tots, benvinguts i benvingudes a aquesta jornada dels equips tècnics de menors, assessorament tècnic, mediació, reparació i atenció a la víctima de menors, infractors, dedicada a l'assetjament escolar, un repte a superar per la, convivència. Bé, aquesta jornada, com vostès saben, s'emmarca dins el programa Compartim de gestió de coneixement. El programa Compartim, que ara celebra el, seu 10è aniversari. S'ha de dir que ha estat gràcies a grups de treball tan entusiastes i entregats com han estat els que aquí assistiu, assessorament tècnic, mediació, reparació i atenció a la víctima, que han fet possible aquesta jornada. Normalment són els professionals els que van al CEFE per tomar-se per presentar els productes de coneixement elaborats pels diferents grups de treball, per assistir a conferències, a presentacions d'investigació, etc. En aquesta ocasió és el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, del qual, disculpeu, no m'he presentat, sóc la directora, Viviana Segura, que sortim de la nostra seu i ens anem, ens apropem aquí a la Ciutat de la Justícia. Crec fermament que els serveis que presta l'administració han d'estar cada vegada més a prop dels usuaris i usuàries. En aquesta ocasió i en aquesta magnífica sala de la Ciutat de la Justícia, fent costat i suport als equips tècnics de menors de Barcelona, als equips de Medi Obert de Justícia Juvenil, als fiscals, als jutges de menors i a tots els professionals de l'administració de justícia. Parlant de la jornada, cal dir que aquesta es va iniciar a proposta del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic i està dedicada a l'assetjament escolar i al bullying, és a dir, al maltractament físic, verbal o psicològic entre iguals, entre companys de les escoles i dels instituts. Aquest fenomen no és nou i tothom pot recordar, si rememora els seus temps escolars, nens i adolescents que eren víctimes d'assetjament i altres que eren els agressors, tot i que llavors no se'n deia així i no se li donava pràcticament importància. Que sigui una problemàtica que ve de lluny no vol dir que no hi hagi preocupació. Darrerament hi ha hagut alguns casos en què les víctimes de l'assetjament han arribat a conductes tan greus i desesperades com el suïcidi, les quals han tingut molta repercussió a través dels mitjans de comunicació. Però la novetat de l'assetjament escolar és la forma en què l'actualitat es produeix, moltes vegades a través de les xarxes socials i dels dispositius electrònics. És el que es coneix, o els experts anomenen, ciberassetjament. Les noves tecnologies, les noves formes de comunicació, Facebook, Twitter, WhatsApp, han facilitat molt aquest tipus de conductes. El fet de no donar la cara i de poder posar per escrit allò que potser l'agressor no s'atreveix a dir cara a cara ha fet augmentar aquest tipus de conductes. La comunitat educativa està abordant aquest fenomen, però de vegades les víctimes denuncien els agressors i arriben a la justícia juvenil. És per això que els professionals s'han de plantejar
nous aspectes abans no tractats com aquests. Quina és la manera d'abordar l'assetjament escolar? Quina resposta s'ha de donar a l'agressor i a la víctima? I com han de treballar els professionals o i amb els professionals de la comunitat educativa? La jornada d'avui desitjo que ajudi a analitzar el fenomen del bullying i a comprendre millor el seu funcionament i les millors estratègies de prevenció i d'intervenció. També el debat i l'intercanvi posterior que mantindreu entre els professionals enriquirà les aportacions que es realitzen des de la taula. És responsabilitat de tots trobar les eines, les estratègies, els valors per tal de poder pal·liar aquest tipus de conductes que es generen en les comunitats educatives. Totes les mans són necessàries per evitar el patiment dels nois i noies que pateixen la violència escolar i per evitar també els efectes negatius en l'evolució dels agressors. I en aquesta aposta tots som benvinguts, els acadèmics, els professionals de l'educació, els professionals de la justícia juvenil, els jutges, els fiscals, els mediadors i tots vosaltres que assistiu de forma tan nombrosa a la jornada i que mostra, per tant, l'encert de la proposta formativa i l'interès que aquest tema desperta dins d'aquest món de justícia juvenil o de tractament de menors o de mediació. Quan aquesta jornada, per tant, el que desitjo és que contribueixi a la millora de l'abordatge de la problemàtica aquí tractada, tant des de la perspectiva de l'infractor com des de la víctima, i que ajudi a millorar, a donar passes endavant per pal·liar i contribuir amb la disminució d'aquest tipus de conducta. Agrair-vos a tots vosaltres, a tots vostès, el fet que estigueu aquí, perquè, com ja sabeu, aquest tipus de jornada no té cap sentit si no tenim el públic, els participants, que realment sou vosaltres i que doneu sentit a poder tractar temes tan interessants com el que avui tractareu. Desitjo que la jornada sigui profitosa i que exprimiu tots els que esteu allà, els ponents, amb tots els dubtes que tingueu, aprofiteu els bons ponents que teniu avui per treure el que podríem dir suc en aquesta jornada. Moltes gràcies i que tingueu un bon dia.